Agafa'm van. Tira, tira. Tira, tira, tira. Dale, dale, que ha de planejar. Ui, s'ha xamat! Ui, espera, potser hauríem de posar la canya bé o no? O està bé així? Això està bé així, que s'ha aixecant? Clar, s'ha d'alçar per després posar la plana, que és quan planeja. Ara posarà plana. Quan es posa plana, també xitxa. Ai. Mira cap a l'esquerra. Ai, ai, ai. Fa por. Fa por, eh? T'anava gravat davant, però és difícil. Has d'anar planejant, saps? Tira més cap a l'esquerra que no t'enduguis en aquell barco, bàsicament.